Perfecto. Ahora sí. Vergüenza ajena, vergüenza ajena. Unos entidades, los profesores. Este ingeniero de ingeniería ingeniosa, el Chemi. El Chemi, ahí lo tenemos. Este es el profesor que asusta a la Rosario. Mi primer examen con Mulet. Mira, hay gente que dice, voy a hablar de uno, mi favorito, el de castellano, que es... Hola, ¿cómo te llamas? Soy Ricardo. Bueno, pues mira, te presento la... No, yo soy el profe, que me lleva molestando desde primero y ahora lo voy a gastar todo. Pero no de primero, primero de primaria, de eso, es el tío que está grabando. Muchas tardes y buenas gracias. De la nostra cap d'estudis, Sandra Gil. De la professora... A veure, va. Necessito, sisplau, que pugi aquí un professor que m'han dit que es jubila. Van d'arribar, estan acabades d'imprimir. O me poso la samarreta i mai de treure la bata. I amb la bata tinc... Amb la bata tinc... Què faig? De veritat, gràcies. M'ho he passat molt bé amb vosaltres perquè amb les vostres preguntes fèieu pensar el profe. Per tant, això d'ensenyar no és una transmissió només del profe als alumnes, sinó també dels alumnes al profe. Tranquil, i si començo a xerrar ja veràs, eh? També vull donar les gràcies als meus companys, als profes. Les persones que deixen que això comenci a funcionar, igual que el Jordi, que ja sabeu que és un clàssic el Jordi que està per allà, no? Qualsevol persona que us apropi a vosaltres us pot ensenyar alguna cosa. Intenteu aprendre-ho. I sobretot, està molt pels vostres amics. Per tant, disfrutar i ser felices. Y a mí me tenéis donde queráis. Gracias. Quan soni el timbre, donarem per començades les vostres visites. Desitgeu un bon Nadal a tothom.